Benvinguts a l'acte polític anual amb motiu de l'11 de setembre, la Diada Nacional de Catalunya, organitzat per Poble Lliure i la Forja Jovent Revolucionari. L'acte es diu Fem foc nou, perquè fa referència a la necessitat de generar eines noves per tornar a plantar cara a l'estat espanyol. La Forja i Poble Lliure treballem i treballarem i estem determinats per fer-ho. A continuació, passo a presentar-vos els primers que intervindran, que serà l'Arnau Joan Martí, que és el portaveu de la Forja Jovent Revolucionari. I també pugen amb ell, l'acompanyen i intervindran l'Albert Botran, exdiputat de la CUP i militant de Poble Lliure, i farà una intervenció també la Blanca Llum Vidal, que és escriptora i activista per la llengua. Sisplau, un aplaudiment. Pugeu. Molt bon dia, moltes gràcies per ser avui aquí a l'acte organitzat per la Forja i Poble Lliure en motiu de la Diada Nacional de Catalunya de l'11 de setembre. Moltes gràcies per ser-hi avui, malgrat les circumstàncies. Moltes gràcies també a tots aquells militants anònims que heu fet possible aquest acte i que esteu sempre al peu del canó. M'encantaria haver començat aquest acte d'una altra manera. M'hauria encantat començar dient que estem millor que mai, que som més que mai i que tenim la independència a la volta de la cantonada, com fan altres persones. Malgrat això, avui no començaré així, bàsicament perquè no m'agrada tractar la gent d'idiota. El cert, però, és que malgrat que la independència no la tinguem a tocar, com sí que ho semblava fa uns anys, el nostre poble ha demostrat durant molts anys, i especialment durant la darrera dècada, la força que té quan s'organitza. Ara fa just 11 anys, en motiu de la Diada Nacional de Catalunya, els catalans van prendre els carrers d'aquesta ciutat i vam demostrar la nostra força. Vam prendre els carrers d'aquesta ciutat per enviar un missatge clar a la classe política i al món. El missatge de Catalunya, nou estat d'Europa. Jo tan sols tenia 10 anys, però recordo clarament aquell dia. I com el dia següent, el meu pare, orgullós d'aquest poble, va penjar a la paret de casa la portada del diari on es parlava d'aquella fita històrica, on encara hi és a dia d'avui. Els joves d'aquest país som indubtablement fills del procés i hem estat sempre al peu del canó, defensant els col·legis el 1 d'octubre, ocupant les universitats i també encenent els carrers quan ha estat necessari. També és de justícia dir que som fills de la precarietat i la crisi. Quan quedem al bar amb els amics, parlem de lo molt que hem treballat, però lo poc que hem cobrat aquest estiu. De com trobar un pis a Barcelona de lloguer que ens puguem permetre és pràcticament missió impossible, o en general, la incertesa del nostre futur. També parlem de que ens hem de queixar els professors de les universitats perquè facin classe en la nostra llengua, o de com cada cop més, o cada 2 per 3, assetgen a les nostres amigues. És l'aliança entre el capitalisme, el patriarcat i l'espanyolisme la que ens fa viure vides de misèria, vides que en realitat no són nostres, ja que el seu destí està subordinat als interessos del mercat. Plantar cara a aquesta realitat no és una tasca fàcil, menys encara amb la propaganda mediàtica de l'Estat funcionant a ple rendiment i amb un estat demofòbic que està disposat a tot per parar-nos als peus. La tasca es torna encara més difícil si considerem el context de desorientació i desànim en el que ens trobem immersos, context en el que ens han conduït aquells que, malgrat fer-se dir independentistes i d'esquerres, es dediquen a reforçar un model econòmic basat en el turisme massiu, la destrucció del territori i la precarietat laboral, l'atomització social i l'atomització social, amb projectes com el Hard Rock, els Jocs Olímpics d'hivern o l'ampliació de l'aeroport. I que, de pas, han pacificat Catalunya, donant estabilitat al govern de l'Estat, el govern més progressista de la història, que ha estat responsable d'atacs continus a la nostra llengua, a la nostra cultura i la nostra sobirania, i que ha participat activament de muntatges policials, infiltracions i espionatges a les nostres organitzacions. Senyors del govern de la Generalitat, no es facin dir independentistes i d'esquerres quan prioritzen dia sí, dia també, els beneficis de l'IBEX a la defensa del país i la seva gent. És el moment de sortir d'aquesta espiral en la qual ens trobem immersos. És el moment de plantar cara als reaccionaris que ens voldrien enterrats. Cal que deixem de mirar a Madrid
i ens dediquem a fer polítiques centrades en les necessitats del nostre país i la seva gent, perquè als madrilenys no els hi devem res. Organitzem els treballadors del nostre país en un sindicat nacional i de classe com és la Intersindical. Organitzem-nos a les aules, organitzem-nos als ateneus i casals populars, debatem i repensem l'estratègia a seguir. Fem-nos forts en tots els fronts, perquè ens hi va el país i ens hi va el futur. Sovint es diu que els joves som el futur, però s'equivoquen. Els joves no som el futur, els joves som el present i estem aquí, determinats a plantar cara i prendre allò que és nostre. Animem a tots els joves d'arreu dels països catalans a ser el foc nou que necessita el nostre poble. Visca la terra i visca la lluita del jovent! Bé, bon dia. Gràcies a tots i totes els que sou avui aquí acompanyant-nos en aquesta Diada Nacional de Catalunya, en aquesta ciutat, Barcelona, que sovint se'ns fa odiosa moltes vegades, però que no hem de deixar d'estimar-la. L'hem d'estimar per molts motius, perquè és la nostra capital, per començar, i també per tot el llegat històric que avui es commemora. No només el d'avui, també el del 36, una ciutat europea que traient la gent al carrer va parar als peus al feixisme. Això és extraordinari i això és un esdeveniment de la nostra història que convé estar-ne orgullosos i orgulloses cada dia. Però no només el 36. També aquest 11 de setembre que commemorem és la resistència desesperada, la resistència molt desigual d'una ciutat contra dos exèrcits imperials. I no els hi van caure els anells i no es van desanimar per resistir un setge de més d'un any contra dos exèrcits enormes. Aquest exemple de la gent que ens va precedir, sense la qual avui no tindríem la consciència de ser poble, avui no tindríem la consciència de ser catalans i catalanes i de tenir uns drets. Aquesta voluntat de combat és la que ens ha de guiar avui i sempre. Som i serem una gent resistent, som i serem un poble que planta cara i que guanyarà la República Catalana. És això el que es commemora l'11 de setembre. No se celebra una derrota com moltes vegades s'explica malament. No se celebra una derrota, es commemora una resistència desigual, una resistència que tenia poques possibilitats de reeixir, però era tanmateix una resistència que va passar el testimoni, que va donar el testimoni històric i per això hi som. I va ser el poble menut, va ser la gent de la ciutat, va ser els gremis organitzats els que feien aquesta resistència mentre que les classes aristocràtiques dominants en molts casos s'havien passat a l'enemic. I d'aquí ve la paraula botifler. Si ho sabíeu, botifler vol dir d'estar inflat, de tenir una bona dieta, que no és el cas del poble de la ciutat de Barcelona ara fa 300 anys. Va ser aquest poble el que ens va defensar fa 300 anys de dos exèrcits imperials, de la mateixa manera que va ser el poble també que l'1 d'octubre vam fer possible que les urnes arribessin, vam fer possible que els col·legis obrissin, vam fer possible que la gent votés. El nostre país no és res sense el seu poble, tinguem-ho claríssim. I aquell 11 de setembre tampoc el que es derrotava era una dinastia contra una altra. El que es derrotava i el que es defensava era un sistema, una idea de país, una idea de model social, a favor precisament d'aquest poble menut i contra les arbitrarietats que exercia la monarquia, contra les arbitrarietats d'aquestes classes aristocràtiques dominants i de l'absolutisme. I això avui ressona també en la nostra lluita independentista que té un contingut social indestriable. Per això ens cal una unitat popular forta, una unitat popular desacomplexada, que tingui claríssimament que els interessos del país i els interessos de les seves classes populars són una mateixa cosa i que cap de les dues coses és intercanviable. Ens fa falta aquesta unitat popular que ens salvi, que s'enfronti al setge també de l'estat espanyol i d'unes classes dominants que treballen d'una manera coordinada, que treballen d'una manera còmoda i que són al final una mateixa cosa. I ho vam veure també l'octubre del 17, de quin costat es posava la Caixa, de quin costat es posaven grans empresaris, tramant per darrere el sabotatge a aquest poble que havia defensat les urnes, que havia fet votar oposant-se
a les elits. Ens cal, per tant, aquesta unitat popular que aglutini en els seus objectius de forma indestriable allò social amb allò nacional i que ompli de contingut la independència, una independència que ens ha de servir per repartir els treballs i la riquesa. No pot ser que a la nostra societat cada cop hi hagi més contingent de gent pobra, de gent empobrida. Ens fa falta també una república que aturi les discriminacions i els abusos contra les dones. I ens fa falta una independència que faci d'una vegada per totes la transició ecosocial necessària, que elimini el pes excessiu que està tenint el turisme, que és una font depredadora de l'economia, i aposti per altres sectors i faci aquesta necessària transició ecosocial, perquè tampoc se salvarà el país si no se salva el clima. Tot això que avui us dic, aquesta lligam entre les independències dels pobles i la sobirania econòmica, la necessitat de prendre decisions a favor de les classes populars i que no les prenguin les elits econòmiques, ressona també en un altre 11 de setembre històric del qual avui es compleixen 50 anys. Hi ha un altre poble que no és el català, que és el xilè, que commemora una derrota, que commemora una resistència, la de l'11 de setembre de 1973. I hi ha molts lligams. També era una batalla, evidentment Xile ja havia fet els seus deures abans, Xile ja s'havia desempallegat de l'imperi espanyol en el seu moment, no tenien aquesta classe de problemes, però també van voler donar una segona batalla per la independència, una segona batalla per ser sobirans econòmicament i que, per exemple, les fonts de riquesa del país, en aquell cas el coure, no l'extraguessin companyies estrangeres, no s'enduguessin els ingressos a altres països i fer servir els ingressos del coure per polítiques socials, contra la pobresa, contra la malnutrició, contra la falta d'habitatge. Aquesta és la nostra idea també d'independència, una independència que ens serveixi per repartir els treballs i la riquesa, una independència que ens serveixi per solucionar totes aquestes mancances i necessitats socials des de l'habitatge fins a la salut, passant per la defensa del territori. I amb això acabo, companys i companyes. Amb aquesta perspectiva històrica sempre necessària de tenir, i més encara en un dia com avui, l'11 de setembre, que es commemora una resistència, que es commemora una continuïtat, que es commemora una memòria d'haver-nos anat passant el testimoni i que avui potser ens sembla que som menys que altres anys recents, però som molts més que en altres èpoques, molt més determinats i molt més ben organitzats. I aquesta perspectiva històrica és molt, molt, molt necessària. Hi ha molts motius per ser crítics, hi ha molts motius per estar desanimats, i no criticaré a ningú que exposi aquests sentiments, però també hi ha molts més motius, i mirar el nostre passat, i mirar la gent que ens va precedir, és el principal d'aquests motius, molts més motius per continuar treballant, per continuar organitzar-se i pensant una cosa claríssima. Ni una de les grans coses que ha fet el nostre poble les ha fet d'avui per demà, les ha fet perquè algú se li ha encès la bombeta, les ha fet perquè ha passat una cosa que no sabem ben bé què és el que ha passat. Totes i cadascuna de les grans coses que ha fet el nostre poble s'han estat organitzant per gent com tots i totes vosaltres, des de baix i des de l'ombra i des de fa molt temps. No hagués existit l'1 d'octubre si no s'haguessin fet totes les consultes populars, tota l'organització de base, tota l'organització municipal, etc., la creació de l'ANC. No s'hagués plantat cara tampoc a les sentències injustes del 2019 si no hi hagués hagut gent que molt abans hagués estat organitzant les marxes per la independència, la proposta en contra d'aquestes sentències, etc. No hi ha res que hagi fet el nostre poble que s'hagi fet espontàniament, sinó amb organització, per part del poble menut, per part de la gent treballadora, per part de les classes populars organitzant-se des de la base, i aquesta és la nostra crida i aquesta és la nostra única recepta a tenir en compte per continuar lluitant. No és fàcil, però no som els únics que hem lluitat ni som els únics que continuarem lluitant, i d'això es tracta. I per acabar, com deia aquest president Allende, derrocat ara fa 50 anys, que també volia guanyar la sobirania econòmica per tenir i consolidar la independència política, no és fàcil, però tingueu en compte que la història és nostra i la fan els pobles. Visca la terra! Bé, molt bon dia, molt bona diada. A mi m'agradaria començar llegint-vos un poema de Lluís Solà, més que res perquè crec que a vegades tenim tendència a homenatjar
les grans figures artístiques i intel·lectuals un cop les hem perdut, no? Un cop ja han mort i feliçment doncs, en Lluís Solà encara és viu. Per tant, començo llegint un poema que es diu Calla, que parla de la persecució que ha patit i pateix la llengua i la cultura catalanes, un poema que porta per títol Calla, però que evidentment com tot l'art, com tot el pensament, com tota la literatura ens convida a tot menys a callar, per això som aquí. I diu Lluís Solà: Calla, amb els ulls han decretat l'extermini de l'alba. Calla, han violat la llum, han esquarterat la roca, han esqueixat la planta, han fet sagnar el costat transparent de l'aire. Calla, han romput les branques de l'arbre i les han escampades, han tallat l'arbre i l'han cremat, i han cremat les llavors de l'arbre i el sentit de l'arbre. Han plantat llur arbre i després s'han constituït en justícia. Calla, han maleït les paraules que no eren llurs paraules, han degollat les vocals i les consonants, les síl·labes i les rimes que no eren llurs vocals i consonants i que no eren llurs síl·labes i rimes i s'han constituït en paraula. Calla, han assassinat l'ocell aterrit i el vol de l'ocell, la memòria del vol i la mirada que havia vist el vol. Calla, han apunyalat les rieres, han escanyat els rossinyols, han tirat sal a l'herba i l'han trepitjada. Calla, han fuetejat el tu i li han escopit a la cara, li han posat llur bastó i li han tirat llur mantell a les espatlles, a les valls del silenci, a les planes del murmuri, als deserts de la rosada, a les muntanyes del vent. Calla. Lluís Solà. Moltes gràcies. I com que evidentment mai no tindrem en compte només els artistes del Principat, sinó que intentarem obrir la mirada a tots els països catalans i tenint en compte doncs, això, que és 11 de setembre, llegiré un poema de Carles Rabassa que es diu Infinits Universals. Infinits Universals, Carles Rabassa és mallorquí, i diu: si penses que ets petit i que el somriure encara no és per tu, que et cal saber com embestir el futur que tu vols ser, afanya't a l'anar, sumar, fer viure. Si creus que cal llaurar, que cal escriure 1000 somnis cada dia per voler trobar el desig exacte, el sant voler, practica'ls per morir, glatir, reviure. Cal avançar, fer, esplomissar les pors que et fan cridar i et fan sofrir. Si cal, pispar a qui es vol lucrar, errar, contravenir, burxar o malferir, lluitar, boixar i no doldre's ni atacar, i esdevenir, i sí, desobeir. Carles Rabassa. Bé, i ara vaig acabant, llegiré un poema inèdit i dos poemes d'amor a la brega, que és un títol robat a un altre dels meus amors que crec que hauríem de tenir potser més sovint en compte, que és Víctor Català. El primer és un poema que parla de la llibertat d'expressió i que de fet parla de les cremes de llibres que malauradament encara es produeixen a molts llocs del planeta, i diu així: de matinada diràs que per amor a la brega amb els llibres hi parles i amb els llibres, si pots, ganivetades de llum però no de poder ni de sang. De matinada diràs que per esprit de revolta els llibres no es cremen i els llibres, si en saps, ni tan sols s'agenollen, ni tan sols es veneren. De matinada diràs que per escriure després has d'escoltar-te el defecte i esquerdar-te, si vols, la identitat més estable i més recta. De matinada diràs que ni al profeta més fals se li cremen els ulls, que una terra no és l'himne, que nosaltres no és res, que una terra és la gent, que una terra és els llibres. De matinada els diré, i et seré amor, una mena de fona, que què volen aquesta gent que cremen de matinada?
Bé, i per ajuntar aquest poema amb tot el que s'ha dit fins ara i per trenar la lluita independentista catalanista amb les altres lluites feministes, socialistes i antifeixistes en general, doncs acabo la meva intervenció amb aquest poema que porta una cita de l'Ovidi Montllor, que crec que no ens hauríem de cansar mai de repetir-la, que diu: o juguem tots o estripem la baralla. Si no hi ha res, senyors, si amb un bastó ens foteu la melsa, amb una llei la casa al riu i amb la paraula ens feu el sot per clauficar-nos, si no hi ha res, senyors, si fins al sol li poseu sutge, a les cançons les gabanyeu i a la nit li dau cicuta, si no hi ha res, senyors, si del no res ne feu el temple, del metall, putes cadenes, religió i de la carn que se'ns esqueixa una pregària, si no hi ha res, senyors, si això de tot se'ns esbarria, si la barraca ens cau a terra i la terra us la mengeu fins a embafar-vos, si no hi ha res, senyors, si en el bosc no tenim pedres, de les fonts no hi raja vida i en els mercats no hi queda pebre, si no hi ha res, senyors, si parim sense foguera, si creixem sense la mar i si ens morim sense ni barca, si no hi ha res, senyors, si us heu venut la mort dels morts i la memòria, si feu la claca als coronats amb la sang nostra i us encardeu dels guirigalls i la revolta, si no hi ha res, senyors, si amb una flor en feu matadura, a l'home estrany li artigueu l'ull i la bèstia l'estimbeu fins que llanega, si no hi ha res, senyors, ho estripem tot, foc a la trampa i sense res comencem buits, pensem de lluny, pensem d'arran, fantasiant amb l'amor viu de cap per avall, fent-ho de tort amb l'estimera o fent qui sap, ni com ni quan, ni cap a què, però fent-ne món, collons, i senti tots, si no, no compta. Gràcies. Moltes gràcies, Arnau, moltes gràcies, Albert, i moltes gràcies, Blanca. A continuació intervindrà la Dolors Sabater, que és exalcaldessa de Badalona i diputada al Parlament per Guanyem. I finalment, després, tancarà l'acte el Guillem Fuster, que és portaveu de Poble Lliure. Un aplaudiment. Una diada més. Gràcies, Poble Lliure i la Forja, per omplir el fossar d'esperança. Commemorem la resistència catalana de 1714 contra l'imperialisme borbònic i el millor homenatge a la valentia i dignitat d'aquella resistència vençuda és culminar ara la derrota de l'imperialisme espanyol i francès i com? Exercint el dret que tenim com a poble i com a nació. La lluita per la llibertat ens exigeix organització i saviesa estratègica, però una organització i saviesa estratègica permanent. Ens exigeix també superar el desànim i mobilitzar-nos, fer foc nou, perquè qui tenim exercint opressió no ens reconeix ni com a poble i molt menys com a nació. No ens reconeix els drets. I és per això que el tossudament alçats, aquest tossudament alçats és imprescindible sense renúncies ni rendicions, com canta en Llach, des de les nostres arrels, gent d'allà i d'aquí, ens el donem el dret a escriure el futur. Un dret dels pobles que precisament ara que es commemora els 25 anys de la Declaració Universal dels Drets Col·lectius dels Pobles, feta en el marc de l'OCONCEU, la Conferència de Nacions d'Estats Europeus. De fet, es va posar al dia en la tercera cimera, el 1998. És bo recordar que aquesta Declaració dels Drets dels Pobles no només reconeix el dret d'autodeterminació, sinó també el dret a disposar dels propis recursos i el desenvolupament, els propis recursos econòmics, els propis del territori, i el desenvolupament de la llengua i la cultura, entre d'altres. Allò que diem sempre que els drets nacionals i els socials són indestriables. Jo en aquesta diada us vull parlar de 3 temes
molt pragmàtics, perquè estem en un moment en què ens cal, per sobre de tot, anar per feina i anar per feina amb intel·ligència estratègica. Primer tema, la necessitat que la unitat popular sigui àmplia i sumi, des d'una perspectiva, evidentment, rupturista i transformadora, feminista i ecologista i anticapitalista, sumi el sobiranisme com a concepte ampli a l'independentisme concret i tangible, sense cap renúncia, al contrari. Però cal deixar més clar que mai, i com vam demostrar l'octubre de 2017, que l'independentisme del poble sense estat, que estem subjugats en el Regne d'Espanya, és l'única eina útil i potencialment eficaç per la ruptura amb el règim del 78. Perquè, sens dubte, la independència és revolució, com diu bé el company Albert Botran, i no és feina inútil, encara que pugui semblar-ho, voler convèncer les esquerres espanyoles d'aquesta premissa i, sobretot, a les nostres veïnes dels barris i de les lluites compartides. L'independentisme com a punt de trobada amb el sobiranisme rupturista és també una clau per a l'enfortiment de l'independentisme combatiu. I aquí tenim un molt bon exemple, el paper del sindicalisme, que és fonamental. L'enfortiment i creixement d'espais com la intersindical és un far. Segona, el municipalisme com a motor d'acumulació de forces i com a demostració palpable de com podem millorar les vides de totes quan els nostres projectes independentistes disputen poder a les oligarquies de sempre i ocupen espai a les institucions de govern per incidir-hi. Encara que en alguns casos l'amenaça que ens suposa per l'estatus que suposem nosaltres per l'estatus quo ens comporti partir estralls posteriors després de governar, haver-ho fet ja té uns beneficis que sumen a l'acumulació de forces. I que aquest municipalisme valent assumeixi l'oportunitat i el risc de materialitzar en accions tangibles la ideologia revolucionària, fer-ho, que la gent comprovi com aquesta ideologia revolucionària es concreta en la materialització de la millora de les condicions de vida personals i comunitàries, això és la millor aposta de creixement. I aquí l'exemple nord-oriental, poble a poble, i ara amb Girona fent-nos d'estandard d'alguna manera, d'exemple, també és un far. Tercera cosa, la llengua. La llengua, que és aquest eix vertebrador dels països catalans, tan essencial, tan imprescindible, si encara hi ha algú que no se n'havia adonat del paper que juga la llengua catalana en el nostre territori com a motor i acció directa de defensa dels drets nacionals i polítics dels nostres països, d'aquests països catalans subjugats actualment, si algú no se n'havia adonat, no ha de fer res més sinó veure quina importància li donen els feixistes, l'extrema dreta, els unionistes, que no han dubtat ni un moment a posar el seu poder al servei de l'aniquilació de la llengua catalana, que ho han fet dissimuladament durant molts anys i a cara descoberta a la que han pogut, i des d'aquí tota la solidaritat al País Valencià, a les Illes, però tota la solidaritat a totes les escoles que actualment, dia a dia, els mestres des de les aules, estan combatent aquesta lluita contra la llengua. Cal reaccionar a l'alçada de l'atac. I si la consciència lingüística no l'havíem tingut fins ara és una prioritat absoluta, perquè la defensa de la llengua al nostre territori suma dues coses. Suma internacionalisme en la defensa de la diversitat lingüística, aquesta defensa de les llengües minoritzades per l'imperialisme lingüístic, que és existent arreu del món, i suma, sobretot, aquesta defensa de la nostra unitat dels països catalans, unitat en la llengua, unitat cultural, i som a la defensa de la necessitat de ser.
Faig només el repàs d'aquests 3 punts pragmàtics perquè no acabaríem sinó de tot el que tenim i som entre totes que sumem amb el que hem de fer aquest foc nou perquè hi ha pressa, perquè tenim el feixisme que ens està perseguint poble a poble també, i què us he de dir jo, que vinc de Badalona i tenim allà el Partit Popular entronitzat també amb vots independentistes, que han volgut fer veure que això no era feixisme, com si el PP de l'Albiol no fos PP, i aquí ens hem de fer una feina interna també molt important, i no vull acabar, doncs, sense fer un esment al dol i al condol a les nostres veïnes del Marroc i aprofitar a fer una crida a l'enfortiment de l'antifeixisme i l'antiracisme, ara que aquests anys de desorientació independentista que hem patit totes i arreu han fet créixer el feixisme també dins l'independentisme, han fet créixer aquest feixisme essencialista, que també el tenim i que cal, d'alguna manera, aquesta extrema dreta dins de l'independentisme, l'hem d'aturar dràsticament. Per tant, per uns països catalans lliures nacionalment i justos socialment, barri a barri, a tota l'àrea metropolitana i a tots els pobles i ciutats dels nostres països catalans, fem foc nou, visca Catalunya lliure, visca els països catalans lliures i socialment justos. I passo la paraula al company Guillem Fuster. Bona tarda ja. Jo crec que podrà semblar una conclusió de tot el que els nostres companys i companyes han dit, però hi ha una premissa que tots hem arribat a la mateixa conclusió, que és que aquí no es rendeix ningú. Aquí no es rendeix ningú. Per molt que ens diguin que Fiscalia insisteixi que l'independentisme continua sent terrorista, per molt que ens diguin que unes suposades enquestes demoscòpiques cada cop són menys, el que sí que demostra és que ningú ha deixat de ser independentista. En tot cas, algú ha incentivat la desmobilització perquè el carrer no continués cridant a favor dels nostres drets nacionals i socials. I aquí és on ens n'hem de sentir tots i totes responsables. I en aquesta mateixa línia pot semblar i donar la sensació que tanquem un cicle, no? Ho hem sentit tots i totes, no? Tanquem un cicle, hem d'obrir nous horitzons, ens hem de plantejar noves vistes on potser el carrer serà més estret o més ample o potser hem de començar a renunciar d'allò que vam fer. Però hi ha una cosa que ningú podrà posar en dubte, que l'acumulació de forces del conjunt de l'independentisme popular venint d'arreu i per tot arreu, ningú podrà negar-ho. I menys encara ningú podrà negar que aquesta acumulació de forces s'ha fet sense que dues estratègies, que no eren estratègies sinó tàctiques, no eren contradictòries i ens han volgut fer veure que eren contradictòries. Volem eixamplar la base perquè ningú ha renunciat mai a ser més. Algú ha renunciat mai a ser més? I volem confrontar, perquè confrontar desgastem a l'estat espanyol i posem els elements reals de qualsevol negociació política amb l'estat espanyol. Perquè confrontant hem eixamplat i hem estat més. Però gestionant i dient que des de l'autonomisme no s'havia de fer nació, sinó que el que s'havia de fer era calmar els ànims i fer entrar per la porta de davant els macroprojectes que descatalanitzen la nostra nació, això no és ni eixamplar ni és confrontar, això és renunciar. Per tant, que ningú ens digui que estem derrotats. Ens poden dir que estem desorientats. Però jo no veig a ningú desorientat. Heu deixat de ser independentistes? Hem deixat de voler construir la nostra nació cívica a partir de la integració i sapiguent que la república és l'únic model de llibertat i de justícia que ho permet? Hem deixat de considerar que el nostre és una via democràtica i pas essencialista, que acollim a tothom amb la nostra llengua, cultura i treball? Ningú ha renunciat a ampliar-nos els horitzons.
L'única cosa que ens ha passat i ens ha reinsistit, i nosaltres insistim, i a vegades alguns diuen que sou molt pesats perquè sempre esteu dient el mateix, ho direm fins que sigui necessari. No hi ha direcció política col·legiada. Ningú està posant uns punts mínims per avançar en el procés de ruptura democràtica. No podem estar constantment debatent la unitat estratègica de l'independentisme enmig de cicles electorals. Les eleccions no marquen la unitat estratègica. Les eleccions marquen la consolidació de les majories socials que tenim al carrer. No ens equivoquem, no ens equivoquem. I si volem continuar dient que hem tancat un cicle, replantegem les eines que ens han portat fins on hem arribat. Replantegem el concepte de mobilització. Replantegem la defensa de la nostra llengua i cultura. Tornem als punts mínims del consens del 15 i del període que ens va portar al 17. El comú denominador de la república per a tothom. O és que no ha estat l'independentisme i el republicanisme qui s'ha posat al capdavant contra els desnonaments? No ha estat l'independentisme i el republicanisme que ha construït des d'una perspectiva progressista la lluita per l'habitatge públic, per la dignitat en el treball i en la defensa de la nostra llengua? Qui ha renunciat a això? El conjunt de l'independentisme popular? No. Però quan nosaltres parlem i plantegem que hem de fer foc nou, només ho plantegem des de la perspectiva de que ens cal replantejar totes les eines, ens cal marcar les fites tàctiques i estratègiques per seguir avançant. L'estat espanyol ho té claríssim, i el francès ja no diem. Si a l'octubre del 17 vam arribar tan lluny i l'única manera d'impedir que reiniciem un cicle mobilitzador i de ruptura democràtica és destruir-nos com a poble. És destruir els fonaments de la cohesió social de la nostra nació. Sí, per molt que algú digui que no, sí, som un sol poble, ho som i ho seguirem sent, perquè continuarem replantejant la nació des de l'adhesió cívica per la confrontació amb l'Estat i la república com el punt de trobada. No hi ha més debat que aquest, però el que cal és, i ens emplacem, i ho fem amb totes les nostres contradiccions, perquè el que sí que ha fet Poble Lliure i la Forja és treballar les contradiccions allà on potser a alguns en algun moment els hi va costar. Als inicis de l'Assemblea Nacional Catalana hi érem. I abans, als inicis de la Plataforma pel Dret a Decidir, hi érem. Construint el sindicalisme nacional i classe, hi érem. Plantejant la unitat popular àmplia i les aliances, treballant les contradiccions per ser el carril central d'aquest país, hi érem, hi som i hi serem. I ho continuarem pensant. I continuarem pensant que necessitem eines de confrontació. Quan va aparèixer el Consell de la República i la legitimitat de l'exili, hi érem, perquè calia ser-hi. I hi continuarem sent, però continuarem posant sobre la taula que si tu no hi ets no pots criticar. I si tu no hi ets no pots replantejar. Tenim i ens hem de dotar de la legitimitat de fer el replantejament estratègic que necessitem com a moviment independentista per poder avançar i iniciar la següent fase del procés. Aquella que ens diu que hem de mantenir la nació completa i sense dogmatismes, que hem de tornar a treballar en l'associacionisme, en l'ateneisme i en el sindicalisme per la construcció d'aquesta nació dels iguals. Que la nostra llengua és intocable, però que la nostra llengua necessita de més adhesió cada vegada més de nous parlants, però també de nous ciutadans, i que no hi renunciarem. I que per això mateix plantarem cara al racisme, i a qualsevol racisme, parli català, parli espanyol o parli francès. I aquí hi serem, perquè davant de la internacional negra i reaccionària que pretén copar Europa i que algú pretén replantejar i adaptar-la en el si de la nostra nació, de cara ens hi trobaran. De cara ens hi trobaran. Com ens hi van trobar els nostres patriotes enterrats allà el 1714. Com ens hi van trobar, s'hi van trobar tot el republicanisme català que a mitjans del XIX i principis del XX van estar trencant-se la cara per la nostra nació. I com s'hi van trobar milers i milers de persones
que als anys 70 i 80 van dibuixar una estratègia independentista de confrontació, perquè ningú podrà renunciar als nostres orígens, però tampoc podem oblidar que nosaltres venim d'allà, venim de la triada històrica d'independència, socialisme, països catalans, i hem adaptat aquesta triada per alliberar el nostre país de fita a fita amb tothom qui s'hi vulgui sumar i sense exclusions, amb el mínim comú denominador, la República Catalana independent dels iguals. I acabo amb el doble homenatge, que no ens en podem estar. Venim de lluny i ho direm i ho continuarem reivindicant. Reivindicarem els patriotes morts i enterrats allà el 1714. Però reivindicarem també aquí, als anys 70 i als anys 80, quan l'independentisme era una bogeria que ningú volia fer cas, es trencaven la cara, i eren detinguts, i eren torturats, i eren assassinats i patien exili també. I permeteu-m'ho, Carles Castellanos i Llorenç, avui present entre nosaltres. Ell i tota la colla, Partit Socialista d'Alliberament Nacional, Partit Socialista d'Alliberament Nacional Provisional, independentistes dels països catalans, Moviment de Defensa de la Terra, i sí, no hi renunciarem, hem canviat d'estratègia. Tots aquells que es van trencar la cara en la clandestinitat, en els moments menys durs, el Quim, el Toni, el Fèlix, el Martí i tots els que han donat la vida pel nostre país. Per ells som i serem, i adaptarem la nostra lluita. I per això, cap represaliat sol, cap distinció en el marc de la repressió, cap. Des de la legitimitat de l'exili fins qui es va trencar la cara a Urquinaona per l'exili. O fins i tot qui es va trencar la cara i empatada a la porta de la Guàrdia Civil, que feia molta gent que no se n'en recordava, per organitzar un referèndum d'autodeterminació. Perquè vam organitzar un referèndum d'autodeterminació i vam arribar a un punt clau. L'institució autonòmica de l'autogovern amb majoria independentista es va posar al servei dels interessos populars. Això, que en el seu moment va donar els seus resultats, cal replantejar-ho. Però mai, i ho he explicat molt bé de l'1-2, renunciarem a exercir el poder i a guanyar el poder allà on puguem, perquè les institucions són nostres, perquè el carrer és nostre, perquè l'associacionisme és nostre, és de tots plegats, és del conjunt del poble treballador català. I ara sí, i acabo. El company Albert Botran, que des d'aquí m'agradaria fer-li un gran reconeixement, perquè durant tots aquests anys que ara diuen que el català podrà ser utilitzat al Congrés, es va estar trencant la cara contra aquella ingonímia també del nostre país dita Meritxell Batet, però es va estar aquí trencant la cara amb la Mireia al Congrés. I aquest reconeixement s'ha de fer. I hem de pensar-hi sempre amb tots els que ens han precedit i els que han facilitat que cada cop siguem més. I tornant a Albert, ell parlava de la nostra connexió amb Xile i amb el que va passar avui fa 150 anys, aquell cop d'estat feixista. És una connexió perquè vàrem acollir exiliats xilens i perquè el 39 Xile va acollir exiliats republicans catalans. La nostra intel·lectualitat que es va endur la nació a l'esquena va acabar bona part a Xile, o no ens en recordem del vaixell que va arribar en Pere IV a Xile. Per tant, la connexió entre els pobles hi és i serà. I acabant amb una frase del president legítim Allende. Què volem per Xile? Volem un futur digne, sobirà i independent. Què volem pels països catalans? Volem un futur digne, sobirà i independent, perquè és el que ens toca fer, per ells, per nosaltres i pel que vindran. Visca la terra i visca el poble! Bé, doncs l'acte ja s'acaba. Moltes gràcies, Dolors. Moltes gràcies, Guillem. Ara tancarem l'acte amb l'himne nacional de Catalunya. Convido els que heu intervingut a pujar a l'escenari. I res més. Quan vulgueu. Visca la terra!